tal? Benvinguts a este nou programa d'Estil a Taula, sí, a Telesafor, el programa de cuina on avui descobrirem un restaurant típic, emblemàtic, al centre de la ciutat. Vims i més, anem a parlar amb el seu gerent, amb Rubén Moreno, que ens contarà i ens detallarà el plat que ens elaborarà a dia d'avui. Així que anem cap a dins. You want me to turn my heel and forget you. All I know it can't be done. I'm only asking once, would you let me take a minute of your time? You might just be surprised at where it gets you. All I know I'm in it for the ride. Bueno, Rubén, estem en un lloc emblemàtic així al centre de la ciutat, un restaurant en Solera, no? Bueno, contas un poquet de tu para que la gent el conega, la poca gent que falta per conèixer, de on vens, de on eres, la teva trajectòria un poc. Bé, jo sóc un gran enamorat de Gandia, ¿vale? Perquè jo no vaig néixer a Gandia. Jo vaig vindre així a la universitat, vaig estudiar Teleco i vaig muntar, de fet, una empresa de telecomunicacions. El que passa és que vaig muntar diversos restaurants, no muntar-lo, no, sinó que portava pues, el tema de càmeres o de TPVs. Uh-huh. I recorde que vaig entrar un dia a Ricard Camarena, quan estava allí en Gandia, i allí vaig veure que no era un restaurant normal. Era ja algo diferent. I a partir d'ahí em va picar més la curiositat i a poc vaig anar deixant el que era la informàtica i endinsant-me més en el món de la restauració. I a partir d'ahí pues, és quan vaig realment ja veure un moment en què vaig canviar el que era els ordenadors per el menjar i el beure. Quin canvi, no? És a dir... Sí, però no és tan estrany, perquè he vist molta gent de Teleco, de programació, de matemàtiques, arribar un moment en voldre canviar un poc la part més de programació i més quadrada del teu cap en la part més creativa. I jo crec que és una cosa que ve bé per a aquest tipus de locals o la gastronomia, perquè hi ha moltes coses que tenen que veure en el tema de fer un poc més les coses més en números, més... I tens les dues coses, tens la part pràctica o més dura i la part més creativa. Mm-hmm. Perquè per a ser maître o per a ser cuiner, imagine que ja des d'abans de començar inclús a estudiar, ja tindries alguna noció, no? Imagine que, o el picaria la curiositat per cuinar o per estar entre fogons, imagine que des de la infància, no? Jo crec que és el que tu dius, no? Que avui en dia el tema este de la gastronomia no és més una formació que sí que és important, sinó que és una vocació. Uh-huh. És lo important. Entonces, jo vaig descobrir que al final el que més m'agradava era menjar i beure, i sobretot menjar i beure bé. I l'única forma és pues, anar a poc aprenent. Uh-huh. Jo no he fet molts de cursets ni coses d'aixes de gastronomia. La meva educació ha sigut anar a restaurants i gastar diners en menjar i beure i intentar aprendre dels que realment saben. I ens centrem més en este restaurant, concretament en Vins i Més. El seu nom ho diu, no? Vins i Més. El vi és un producte al mateix temps complicat de combinar amb el menjar, però al mateix temps també molt fàcil de saber combinar. Però també la teua forma de combinar la beguda amb la restauració, en este cas el vi, s'ha reconvertit en este restaurant, no? Clar, jo crec que al final el nostre èxit, a part d'un poc de sort, sempre ha sigut la personalitat aquesta que tu comentes, no? I n'hi ha molt bons jocs, inclús n'hi ha molt bons cuiners, però que potser no cuiden potser el que és el tema del vi i depèn, hi ha moltes vinoteques, hi ha molts llocs on pots prendre un poc de vi, però no pots potser menjar alguna cosa un poc més complexa, que no sigui un plat de pernil o un poc d'alguna llandeta o alguna cosa d'això, no? Entonces, nosotros, la gràcia que hem tingut un poc ha sigut això, no? Intentar combinar i fer un 50-50, encara que és mentira, no? Perquè això és més vins i després està el més. Però sempre està clar que el més, que és el menjar, no descuida el que és l'experiència. I al final jo crec que he aconseguit tindre a un grup de gent que realment els interessa la part, les dues parts, no? Perquè si no al final sempre queda un poc l'experiència coixa. Nosaltres hem anat a molts grans restaurants i si tu et fas una botella d'aigua en un gran restaurant et quedes un poc coix en l'experiència. I jo crec que n'hi ha gent que sí que escalfa el cap i intenta harmonitzar el que és un plat en una beguda i quan comences
a fer-ho i a provar-ho, i te vas educant, és una experiència molt, més que gratificant, és un poc ja emocionant. Que important és el maridatge, no? I a més, quin tipus de vi podem trobar ací a aquest restaurant? Bueno, ací sempre ha hagut un montó de vi diferent. El que sí és que, el que t'he dit jo, és un restaurant molt personal i sempre ha sigut bodegues que hem estat allí trepitjant el sol, parlant en el bodeguer i coneguem la zona. N'hi ha vins molt millors que no m'han anat mai en la vida i segurament em falten molts de vins que... Però bueno, és una... anem continuant formant-se i anem visitant zones i anem presentant-se a persones, coneixent persones i fent amistats. Però normalment així els vins que jo tinc són vins d'amics. El que passa que són amics que són des de Jerez, fins a València, lògicament, fins a Madrid, fins a Catalunya i després ja sobretot en Itàlia, Alemanya i França, tots els vins que hem tingut així són bodegues que molts hem visitat i coneixem. També és de veres que de quan en quan sempre aportes alguna cosa que el mercat et demana o coses d'aquestes, però normalment jo, els vins que tinc ací són vins on jo he estat. És a dir, que el que feu és fer una ruta, no? Una cata, una ruta de cates, no? Per qualsevol indre d'Espanya per a saber un poc quin vi podeu tindre ací a la casa, no? Sí, sí, a més el que passa és que nosaltres som restaurant, però també al final han fet també com una distribuïdora de vins que es diu Distinto, i ahí és el tema també igual, no? Distintos, són vins distintos, no? No és el que pots trobar a lo millor a les grans superfícies, sinó que són gent pues, que és treballa... Exclusiva, no, exclusiva no, sinó més... no és exclusiva, sinó que treballa i té una filosofia que nosaltres ens sentim reconeguts, no? Vull dir, sinó que pues, és el que a nosaltres ens agrada. No és ni millor ni pitjor, simplement és que tens bona sintonia en ells i ja està. Anem a la gastronomia, Rubén. Vale. Anem a parlar de lo que es pot menjar ací en vins i més. Què pot trobar, què poden trobar els clients que venen ací, a este carrer de, tan emblemàtic de la ciutat? Vale. Mira, nosaltres ací sempre fem dos ofertes molt diferenciades. Una, que és el menú del dia, que el que fem és cuina de mercat o cuina que és de comprem el dia a dia, ve la verdulera, ve el pescater, el que siga, i entonces en lo que ese dia, pues jo mal, si més o menys veig o m'interessa, fem un menú del dia. Això a la gent li agrada prou, perquè he vist que hi ha molta gent que no vol calfar-se el cap quan ve així a menjar. Vol que li presentem algo senzill, fàcil, agradable, jo crec que el menú del dia complís aquestes premisses, no? Vull dir, és ràpid, pots vindre a les 2 i a les 3 mig acabat, és fresc, és econòmic, no és car, està bé. I després mantenim una carta també igual, en coses que més o menys són de tota la vida, més el que hi ha de temporal. Llavors pues, hi ha carns, peixos, comprem en la llotja i jo que sé, intentem fer algo senzill, però sempre donant-li una volteta. I el producte, imagine, prou autòcton, no? Prou d'ací, de la terra... Sí, sí, això, a més, el del tasta que han dit, tot això intentem, i el que te comente, pues, el verduler, el peix, comprem en la llotja, no sé... Pues tot el que intentem és fer coses d'ací, ja està. De totes formes, sempre que adoptem algo de fora, pues intentem donar-li un toc nostre, que és el que vas a veure ara, vale? Exacte, això és el que vaig a preguntar-te a continuació. Ah. Quin és el plat en el que vas a degustar-nos aquí, ací, en este restaurant, per avui ací d'estí la taula? Vale, pues nosaltres anem a fer un escabetxe de tonyina, vale? Mm-hmm. És un escabetxe de tonyina perquè nosaltres treballem la tonyina, la gent li agrada molt. La tonyina encara no es pot reproduir, vull dir, no es pot, no és de piscifactoria. Uh-huh. Així el que fan, hi ha dos tipus de treball, hi ha gent més al sud que el que fa és, quan és l'època, que és ara més o menys, en maio o juny, fan la levantar i es compra la tonyina i es talla i es hiperconxela, superconxela a menys 50-60 graus. I després hi ha una altra empresa que el que fa és captura la tonyina viva i la guarda en reds, no? En cercos, perquè no se'n vagi, i ahir es dona de menjar. Entonces, el que fan és, perquè ells fan un gran viatge de molts quilòmetres, molts mil de quilòmetres, quan venen així, venen un poc aixuts, és com un maratoniano. I el que fan així és anar engrossant-los, un poc, tampoc molt, però un 2 o 3%, ara ho veuràs, de grasa, és important, en cavalla i sardina que els donen. Vale? I entonces, pues, anem a fer un escabetxe de tonyina, però a la nostra manera, perquè ho veig, és molt fent allà. Estic donant compte que és un món, no? El tema de peixos, vamos... Tot és el que tu vulguis complicar-te. Nosaltres no sabem res, simplement comences i vas tirant del fil i cada vegada
vas siguent les coses, està clar. Lo que vas descobrint, no? El dia a dia, al final... Sí, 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 si et cal fer el cap en algo, i més en el món dels productes, de la gastronomia i del vi, és inabarcable, perquè ningú és professional de tot. O sea, hi ha una persona que es dedica sols a les creïlles, hi ha una persona que sols saps de tonyina, una persona que sols saps d'olis, una persona que sols saps de vi, una persona que sols saps de ganivets. O sea, cada un és un món. Bueno, pues así en vins i més, sabem un poquet de tot. Anem a barrejar el vi, la bona gastronomia, i si el pareix, Rubén, anem a, si ho tens tot enllestit, a preparar esta tonyinya en escabetxe, que ara mateix veurem així a destilar taula el pareix. Molt bé. Anem allà. Adiós. There's a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what. Bé, Rubén, ja estem ací, amb tots els productes presentats per a començar a cuinar. Anem a centrar-nos primer que res en, jo crec que el producte oficial o més especial d'este plat que anem a elaborar, que és la tonyinya, no? Conta'ns un poquet, perquè veig ací diferents tipus o color de tonyina. Exacte, jo el que volia ensenyar un poc és així, quan ens arriba un llom, el que fem nosaltres és tallar-lo, ¿vale? En diferents sacos, es diu sacos, els trossos estos que es gasten. La gent, quan vaig a un lloc, veurà que hi ha diferents colors. ¿Vale? Normalment el color el que indica és que la part que està més blanqueta o que té més grasa o un poquet aixina més rosàcia és la part que està més pegada a la pell. Normalment està pegat a la pell, en l'aigua fa fred i la grasa va acumular-se ahí. No vol dir que la tonyina roja siga millor o pitjor, simplement són diferents tipus i talls que tu pots gastar. Nosaltres, per fer l'escabetxe, el que fem és la part més grassa, que és la més baixa, com esta que es diu xutoro, la tallem en uns trossets i la farem un poquet més guisaeta perquè té grasa i li va molt bé. Vale? Si tu te la pots menjar, aquestes parts que tenen un poquet més grasseta, te les pots menjar també crues, estan molt bones. El que passa és que si te les menges més guisades, està un poquet més agradable. I la part de dalt, que es diu akami, que és el que està més magre, té menys grasa, això el que faig és tallarem unes llaminetes, ho ficarem en un plat, i el que farem és tirar-li per damunt l'escabetxe calent, i ahí farem, diguem, un fals escabetxe. Entonces, la gràcia del plat és que té molta elaboració al principi, però si voleu fer-ho en casa quan arribi el moment, es voràs molt ràpid. ¿Vale? Entonces, el que anem a fer és seleccionar dos parts de tonyina diferenciades, esta que té més grasa i esta que té menys. Després farem un escabetx clàssic, la verdura. Cada un li pot ficar el que vulgui, hi ha gent que li fica xampinyó, hi ha gent que li fica el que vulguis. La base és cebes, jo li fiquem morà i una ceba dolça, porro, carlota, pebre negre, llorer, alls, vinagre, jo gasto un vinagre de poma, un vinagre suau, ¿vale? Perquè no m'interessa que estiga molt potent. Després morro li fiquem un poquet de vi, un poquet de cervesa, un poquet de fino en este cas, manzanilla realment de Sanlúcar, un poquet d'oli d'ací, alfafarenca, i fem un escabetx. Això és una elaboració. Després fem una altra elaboració, i jo que és un poc treballós, però després és fàcil. Després una altra elaboració que és molt senzilla, que agarrem tomaca del terreno bona, un pebre, un cap d'aix. El cap d'aix l'enrotllarem en un poquet de paper d'alumini, i això ho ficarem al forn, després ho triturarem i convertirem això, que és una cremeta, un assadillo de verdures, unes verdures molt cremades. ¿Vale? I després ja és l'elaboració del plat, que és el muntatge, que el que gastem és un poquet de maionesa de soja, que és molt senzill, agarrem una maionesa, mesclem un poquet de soja, segons mos agrada, i decorarem també en un poquet de piparra. Per a donar-li tal vegada... Un poquet de toque vinagrat i tot això, està molt bé. Bueno, pues si el pareix, comencem ja a elaborar este plat que té una pinta increïble i que a més després, una vegada presentat, segur que serà el deleit de tots els comensals. A vos si t'agrada. Anem allà. Anem a començar la elaboració d'este plat que a més, tinc que dir que des d'esta perspectiva, la tonyina té una pinta reullent increïble, no? Perquè es nota peix fresc, peix d'ací, no? Que al final és el producte que té el resultat i que la gent fa que torne, no?
Bé, diuen tonyina al Mediterrani, encara que la tonyina pues, és quan ve així a desovar, no? Però sí, normalment es captura així, i és el que dic jo, hi ha dues formes, la congelació i després aquesta que normalment és fresca, perquè el que fan és mantindre viu l'animal i el que fan és, pues, segons les necessitats del mercat, van sacrificant. Canvia molt el sabor, sí, sí. La diferència, no? És substancial. Sí, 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 però dic jo, perquè les tonyines quan venen així són com un maratonià. Entonces, quan tu no fa 10.000 quilòmetres, doncs normalment venen molt curtes de grasa, perquè venen cansats, i damunt el desove i tot això, el que es fa és que la grasa estigui acumulada pues, en altres llocs. I ells el que fan és, tu tenen en compte també, tu, quan t'arriba l'estiu, tu no et fas un plat de callos, ni et fas un plat de can salada, com es diu això? El que fas és una cosa més lleugeret, no? Entonces, què fas? Et fas un gazpachet, et fas una... no sé, una ensalaeta, una ensaladilleta. Peix a la planxa, algo... Als animals es passa el mateix. Què fan? Quan arriba l'estiu, ells no tenen fam, fan molt de calor i més en aquestes aigües. És el que fan durant tot l'any és capturar sardina i caballa i congelar-ho com si foren cubs, cubitos, un gelat. Què passa? Quan arriba l'estiu, l'animal no té molta fam, però si tu li dones el menjar un poc congelat, o fresquet, doncs l'apeteix. Llavors això fa que l'animal agarre un poquet més de grasa. Tampoc molta, eh? Un 2 o un 3%, però es nota la diferència. Digamos que quan arriben a Xina, tot l'animal és a Xina, i després d'estar uns mesos en el que és la criança segons ells, doncs poden tindre un poquet més de grasa. Això el que fa és, per moltes coses és interessant, per altres no. I sobretot el mercat. Els japonesos són els que més interessats estan en el tema de que l'animal tinga... prou grasa. Clar, perquè la seva cuina, no, és més especialitzada en aquest tipus de peix i són més selectius, no? Jo crec que és una qüestió de gustos també, a ells els agrada a Xina i, i és una cosa pues, que cada un es respecta. Ja dic jo que és qüestió de gustos, hi ha gent que no li agrada les parts tan grasses, hi ha gent que li agrada la part més grasa. Nosaltres el que fem és intentar la part més grassa, cuinar-la i així es fa menys pesa. També és de veres que no esperen a menjar-se mig quilo de tonyina cada uno. Quan, pues, lo digo, segons la part, s'indica per una coseta. Bueno, això és fàcil, això cada uno pot fer en sa casa com vulga, és agafar les verdures, tallar-les un poc així a grosso modo, tampoc és una cosa molt important. L'ai, pots... a mi m'agrada, a part d'alguno pelat, després pues, deixem alguno més sencer, no? Sí, i per decoració i tot això, ja ho deixem. Els teus proveïdors, imagina que ahí sí que tindràs molt en compte, no? A l'hora de tindre un producte de qualitat, així a 20 i més, és a dir... Home, jo crec que tot el món ho fa, però sí. Fiques de veres que nosaltres ja portem 15 anys i al final sempre hi ha algun fallo, però normalment la gent ja sap el que vol i s'adapta i ho té controlat. Ho tens clar, saps a lo sí, que vas, no? Nosaltres el que hem fet, el dic jo, el que tu comentaves, dins de les possibilitats, comptar amb la gent que és del terreny, perquè al final, a lo millor no és un 10 sempre, però sí que és de veres que el servei i tot el que et fan, pues, és comprendre si ja està. Al final més val treballar en gent d'ací i en gent que ho tenim a prop, i quan hi ha algun problema, sí que és de veres que tot el món ací dona la cara, per dir jo, perquè al final, saps el que passa? Que el que seria raro és que jo que estic ací o ells que estan ací no treballarem en un o l'altre. No? Si no treballen ells, serà per algo, i si no treballen en mi, pues, a lo millor també serà per alguna cosa. Al final, és tot una simbiosi, és ajudar-se els uns als altres. No, pues la base, sobretot, és producte de qualitat, producte fresc, producte d'ací de la terra, i ahí ja tenim més o menys tots embastit per a començar a fer esta tonyina en escabetxe. Comencem en el que és l'escabeig, un escabeig clàssic, les verdures que hem tallat, li hem posat un poquet d'oli, seguim, li tirem un poquet més de verdureta, a Sonia que donar-li un poquet d'alegria, vale, foc fort. I sobretot molta dedicació, molt de carinyo, no? Que és el que poses en cada un dels plats que elaboreu així en mig i més, no? El que, bueno, estigues moltes hores a la cuina també preparant minuciosament, no? Bueno, així, saps el que passa? Que estos plats, encara que la gent diga que són moderns, al final tenen una base clàssica, i la base clàssica és el xup-xup. ¿Vale? Entonces, l'escabeig pues, tarda un poc, perquè a mi m'agrada que les verdures estiguen ben sofregides. ¿Vale? Ara després els tirarem, lògicament, el vinagre, el vi, aprofitem també i tirem llorer i pebre, que és el pimentar.
o sea, la consistència un poc de això és que al final es condense bé i que estiga a sostens. I això és el que té que fer, el que t'he dit jo. Les verdures ben fetetes, sí, ben potxaetes, a mi m'agrada inclús un poquet torraet i ja està, perquè si no, es falta, de fet es falta algun pal. Aprofitem i mentre es va fent, perquè això no sé si tinc que vaig a fer... Anem a per la tonyina, no? Exacte. Anem a fer una de la part de les tonyines. Bé, mentrestant, tu ara m'ajudes també en això, ¿vale? Això és el que hem fet abans, t'ha ensenyat, tomàques, alls, pebre, i el que anem a fer és ficar al forn a foc, obrir un foc. Ja obrim el forn. Exacte. I així ho deixem, mitja horeta, a foc fort. S'ha de torrar també el que dic jo, ¿vale? Brou cremat. És perquè de fet si ho triturem ho veuràs, i agarra un color molt bonic. Per a fer un poc el que és la cremeta. La cremeta d'aquestes verdures, veuràs, a dir de verdures. Però té que estar ben torrat, ara veuràs com queda i veuràs. Vale, mentrestant, això, quan li vas fer unes voltetes, et dic jo que això és qüestió de temps. Mentrestant, anem a començar amb la tonyina. Et dic jo que quan veges el plat, veuràs que hi ha dos parts diferents. És com dos plats en uno. La part aquesta, que és el que t'he comentat jo, que és la part que anem a fer tipus escabetxe clàssic, que el que faig és tallar-la, la tallet deixant-te en quatre braços. Home, això espera més gent, però bueno, com tu tens fam que no s'ha almoçat, doncs t'ho mitjarà segur. I després la part més crua, que la tallarem al final i veuràs el que faig en ella. Com vale. Bé, has dit abans, la diferència substancial, no? Sí, de color. Ja, en la tallada ja hem claro. Comprovat... El... No és que siga més roïn esta que l'altra, simplement esta té més grasa, per això té este color, i esta és més roxenca perquè té menys grasa. És a més, la oloreta ja que comença a fer així és important, Es nota que ja està ahí les verdures torrant-se. Sí. Que és l'important. Aquesta part no cal ficar-li quasi oli perquè ja veuràs tu que va traure grasa, ¿vale? Jo el que intento és fer la tonyina a la sartén en una sartén i després ho ficarem en l'escabetxe ja per a que aquesta grasa que tu veuràs que solta no es quede en l'escabetxe i llavors està un poquet més suau. Vale. Salpimentem un poc la tonyina. La marques o realment la caus ben cuita? Jo ara la marque i després s'acabarà de coure en l'escabetxe. Un dels trucos també del nostre plat este és que no està feta del tot. Veuràs que està un poquet crua per dir, li dona això una... Que realment és l'essència de la tonyina, no? Que, sí, que quede el sabor... Sí, perquè nosaltres l'escabeix el fem al moment. Això està bé, que m'ho preguntes, perquè per a casa és interessant. Tu l'escabeix el pots tindre fet, el que és la verdura en el vinagre i tot, igual que l'assadillo, la cremeta aquesta. Però tot el que siga el peix es fa al moment i no tens un escabetxe aixut, sinó que és un escabetxe que ara veuràs... Sempre va... Mira com va soltant la grasseta. Veus? Entonces, què passa? Ara el que he de fer és el que dic jo, marcar-ho per a que agarre un poquet d'un toc caramelitzat per fora i no estiga, digamos, com bullida, Però... Pues ja acabarà de fer-se en ell. Exacte, però acabarem de fer després en l'escabetxe. Doncs a mi m'agrada fer aixina. Sempre a foc... Sí, això a foc fort. Sí, perquè el que m'interessa és sellar-ho i sobretot donar-li l'efecte mallar este de cremaet, no? Com un entrecot. No és el mateix minxar-se un entrecot bollit que un entrecot que estiga cremaet per fora i per dins al punt, no? Entonces, pa lo que és, pa esta part, això a mi m'agrada aixina. Jo m'ho dic aixina, veus? Tot este oli que queda així, ara no queda molt perquè no hem fet molt, però quan és en el restaurant fem prou amb ració, queda més, vale? Entonces això ja per ara ja no hem fet. I ara ja tenim les verdures totalment rostides, clar. Tot preparat, tot enllestit. Quin és el procés a continuació? Vale, veus? Jo el que volia ensenyar és el punt que a mi m'agrada, vale? Inclús un poquet més no passa res, no hi ha que preocupar-se, perquè a mi el que m'interessa és que després quan te ho proves es noti el sabor del torrat, vale? Entonces, per aconseguir aquesta crema, el que fem és simplement agarrar aquestes verdures ben torraetes, li llevem tota l'aigua possible, la tomaca, el pebre igual, sense pepites, i tota l'aigua que pugues traure, millor, més sabrós estarà. Quan més deshidratat, més potència de sabor tenim. Sí, vale? Perquè no queda aiguat, no? Exacte, clar, és que ara, si vols, mira, et donaré a provar i veuràs.
perquè sàpiga què s'ha fet això. Jo sóc igual, això simplement és traure-ho d'ací i intentar traure tot la crema d'all. A més es nota, no, el sí, sí, claro. L'olor de l'all, no? Perquè és un producte precisament molt potenciador en sí, sabor. Nosaltres no som Victoria Beckham i a nosaltres ens agrada l'all un moment, vale? Fixeu-nos com queda esta crema al final, que este és el resultat. Això és fàcil, no? És simplement ara ficar-li un poquet d'oli, uh-huh, per lligar-ho i que brille, i triturar-ho dos minutets al màxim, si teniu un aparato d'estos modern que dius tu, i si no, pues un vaso americano, una Turmix, en qualsevol cas, que arribi... Que quede la textura, la, no? La textura és així. Que una crema, no? Sí, sí, i ara veure, si tens aquí, una collereta, que ho proves, perquè ho proves. Uh-huh. Això és un passo intermig, però bueno, perquè ho veig. Però es nota el cremaet, el torraet, vale? A mi el que m'agrada és el seu gust. Està perfecte, en el seu punt. Veus, ja he fet l'escabetxe, ja he agarrat un bon coloret i ja un poc més de consistència. Sí. Jo el que separe és un poc del caldo, perquè m'interessa que estigui bollint. Bollint és molt bollint, vale? Uh-huh. I això no cal que faci tanta... Molt bullició. Bollint per a que la tonyina acaba de fer-se, no? Exacte, ara farem el que és l'escabetxe, que com has vist... la tonyina encara no està feta del tot per dins, no m'interessa que es faci del tot, simplement m'agrada que agarre un calor. I així ho deixem, doncs, un ratet, així que vaig agarrant el seu saboret, les verdures... Que s'empape un poquet... Exacte, que el que tu has dit, l'escabetxe s'empape de la tonyina i la tonyina s'empape de l'escabetxe. Sí, un poc. Perquè al final si no queda un poc de susurrat. I això és el que te comentava, veus? Lo important és que això estiga, però bollint, o sea, uh-huh, al màxim. Esperem un segoneig i mentre anem preparant els plats, agarra el punt que a mi m'interessa. Molt bé, després ja emplatem. Emplatem i, ja i ara t'ensenyaré jo com està tot, com acaba, vale? Molt bé, doncs anem allà. I've been down, I've been everywhere but I'm all right now, I'm all right. I nearly drowned in my own despair, but I'm all right now, yeah. Baby, you can turn the rain into a emplatar. Exacte. Rubén, anem a fer l'emplatat, vale? Lo que te comentava, això és el que començaríem a fer ja quan venen els teus convidats. Entonces has vist que potser hem treballat molt, però quan arriba el moment de servir n'hi ha que despreocupar-se, perquè ja tenim l'escabeig, que no passa res, pot estar així a temperant-se, uh-huh, i anem a començar en el muntatge. Un plat que sigui grandet, més que res perquè tingues... i li fiquem un poquet de la maionesa de soja que hem fet, que no és res, només que mesclar maionesa, la que a tu més t'agrada, sí, lògicament quan més sou millor, en un poquet de soja. També igual, la cremeta de verdures. La cremeta de verdures que prèviament hem fet abans, clar, i la rostida en el forn. Exacte. Vale. I perfecte. Tallem uns trossets de tonyina, com si fora un sashimi, finets, vale? No fa falta que sigui ni molt finet ni molt gros, simplement és... A la mida perfecta per a... Que t'agradi. Tien en compte que això, encara que tu ho veigis cru, anem a fer un poquet de cocció en el caldet ixe que hem fet tant. Que prèviament hem posat a foc a tope per a que... A tope, per a que estiga ben calent, vale? Entonces ara, el que fem és, ho vaig a muntar-te ja el plat per a tu, tampoc vull que t'empatxes, entonces no, el que fem és... No hem ficat-nos massa tampoc. Exacte. Que estem ara aquí. Que encara tens moltes receptes que he provat. Entonces, això és l'escabeig clàssic. La tonyina, mm-hmm, la llet, el tros de ceba, el tros de puerro, vale? I ara el que fem és... tirar-li... Veus, n'hi ha que agarrar-lo amb cuidado perquè crema. Exacte. El... La reducció d'escabeig... Fa un olor increïble. Mira, mira, veus com es fa un poquet més cuit? Clar, conforme està... Veus? A l'estar tan calent... En la temperatura, clar, acaba de fer-se... Acaba de fer-se en el puntet que a nosaltres ens interessa. I després, per a decorar, unes piparretes que li donen un toc a vinagrat, però no piquen, eh?
Quin plat més senzill al mateix temps? És el que deia jo, hem tardat de muntar-lo 5 segons i té un treball molt gran, que quan ho proves és quan realment notaràs la diferència. Uh-huh. Si el pareix, jo me'n vaig a la taula i m'espere a degustar este plat. Vinga, vaig. Em vas per callar. En el mateix vi que hem fet l'escabeig, el provaràs, això és una manzanilla, perquè em pareix interessant. La combinació, i, no? El que apartàvem, vins i més. I n'hi ha que provar un poc, primer, de lo cru, perquè no té tanta grasa, no està tan pesat, en la maonesa i això, sí. I després proves un trosset del fetet que té més grasa. Com podem comprovar, Rubén, hi ha dos parts ben diferenciades del plat que has elaborat i que fan, a més de la vistositat, que fan el sabor, un poc la combinació, el maridatge del vi, tot és una explosió de sentits que anem a degustar ara mateix en este plat que has a fet així. A tu et pareix bonic, a mi em pareix un lloc, és lleig, però t'he dit jo que té un bon fondo, eh? No, segur que sí. Bueno, conta'ns un poc, abans d'acabar i acomiadar-nos, imagina't que la clientela teua d'ací és una clientela fixa també, però tens de tot tipus, no? Sí, bueno, Gandia és una ciutat oberta i sempre ha tingut... de fet, jo quan vaig vindre em vaig quedar per això, perquè em vaig sentir com a casa. Uh-huh. Així la gent... ja el problema que tinc és que ja no som 5 clients o amics. Uh-huh. Tinc molta gent que encara que siga de Madrid o dels Estats Units, quan venen ja no són clients, són amics, perquè és gent molt fidel, és el que tu dius, però que quan ve algú nou, sempre que vinga un poc en la ment oberta i tinga ganes de disfrutar, normalment la gent té ganes de disfrutar. Pues així serà sempre benvinguda, com tu. Bueno, gràcies, Rubén. On podem trobar vins i més a la ciutat de Gandia perquè la gent se ubique? Al costat del Palau Ducal. Enfront del Palau Ducal. Enfront del Palau Ducal. Això és el carrer Jesuïtes. Uh-huh. I estem al costat de l'Ajuntament. Uh-huh. I vamos, la porta en porta en Palau Ducal. Molt bé, doncs vindrem, per supost que sí, a degustar plats com estos, esta tonyina en escabeig que ens has elaborat en el dia d'avui. Moltíssimes gràcies, jo vaig a pegar-li ja i a veure un poquet. Venga. I a començar a degustar. Gràcies, Rubén Moreno, de Vins i Més. Així que ens veiem en una pròxima edició de Destila Taulasia, Telesafor. Gràcies. Vaja al lío. I've been down, I've been everywhere, but I'm all right now, I'm all right. I nearly drowned my own despair, but I'm all right now, yeah. Maybe you can turn the rain.